L'Horta potser siga un dels paisatges més emblemàtics que envolten la ciutat de València i els municipis que des de Sagunt a Picassent conformen l'àrea metropolitana de València, un paisatge cultural i històric modelat per la empremta humana que ha ocupat la plana al·luvial del riu Túria des de l'antiguitat, un espai estratègic on conflueixen múltiples activitats socioeconòmiques lligades a la dinàmica urbana de la ciutat de València. S'ubica en el sector central de la depressió valenciana, un espai obert a la mar i adossat als relleus escalonats de la serralada ibèrica, on trobem sediments fluvials, deltaics i d'albufera. El Túria, el barranc del Carraixet, el barranc del Pollo Torrent i el de Picassent han proporcionat, amb els seus sediments al·luvials, els fonaments on ha anat configurant-se l'Horta, i gràcies a la disponibilitat d'aigua de forma perenne va sorgir i es va consolidar una important agricultura de regadiu. El clima també ha jugat un paper fonamental a l'hora de configurar el paisatge de l'Horta. Trobem un clima típicament mediterrani, amb unes precipitacions anuals al voltant de 445 litres per metre quadrat, un màxim pluviomètric de tardor i una marcada sequera estival. Això és una bona excusa per inventar un sistema de reg que permeta tindre aigua en l'època estival. Són els sistemes, les sèquies que trobem arreu de l'Horta. La temperatura mitjana anual de 17,4 graus, una temperatura suau que permet una bona productivitat i collites al llarg de l'any, i hi ha una baixa amplitud tèrmica. Això vol dir que la seva situació al costat de la mar fa que no hi hagi massa diferències entre les temperatures diürnes i nocturnes al llarg de l'any. L'Horta de València neix en el moment que es funda la ciutat de València amb la construcció de canals i sèquies per al reg. Les bases de l'Horta valenciana s'establiren després de l'ocupació romana, però es va concretar en l'edat mèdia amb l'expansió de la civilització musulmana i la construcció d'Al-Àndalus. Els cultius han anat canviant amb el pas del temps, modificant alhora el paisatge. Durant segles van dominar els cereals, amb camps oberts de gran horitzontalitat, acompanyat de vinyes per a una producció familiar. Les hortalisses i ferratgeres ocupaven un paper secundari destinades a l'autoconsum i al ramat. Amb el temps es va introduir l'arròs en les zones inundables i a partir del segle XVI, productes procedents del Nou Món. El cultiu de les moreres per a la cria del cuc de seda va guanyar pes a partir del segle XIV i també provocà un canvi paisatgístic, un paisatge arbori, verd i dens. És al segle XIX quan les hortalisses i l'arròs guanyen protagonisme i durant el segle XX és quan l'horta comença a desestructurar-se, quan s'expandix el taronxer i es redueix la superfície agrària com a conseqüència del creixement urbà i industrial que marquen el caràcter actual del paisatge. En el paisatge de l'horta també hem de tindre en compte elements artificials com les sèquies i canals, els llindars de les parcel·les i un funt de camins històrics que comuniquen els diferents nuclis de població i donen accés a alqueries i barraques. La xarxa de sèquies, suposadament d'origen musulmà, s'organitza a partir dels 9 assuts situats en el tram final del Túria, preses de derivació que donen origen a les sèquies que formen part del Tribunal de les Aigües: Quart, Tormos, Mislata, Mestalla, Favara, Rascanya i Rovella, a més de la sèquia de Montcada i la de l'Or. Un paisatge molt valuós, tenint en compte que és un dels 6 espais d'horta històrica metropolitana d'Europa. València i l'Horta caminen de la mà. Sense oblidar la seva funció productiva, es tracta d'un espai bàsic, articulador del paisatge de la ciutat de València i dels municipis que l'envolten. Clau des del punt de vista ambiental, recreatiu i social en proporcionar-nos zones verdes i obertes. Els darrers anys ha tingut que fer front la crisi del sector agrícola a l'expansió dels processos urbans i l'especulació del preu del sòl. Una situació complexa que podria arribar a provocar la desaparició d'un paisatge singular, quasi únic a Espanya i Europa, i que, emprant-se en el Pla d'Acció Territorial de l'Horta de València, ha d'aconseguir una organització territorial integral que preserve els recursos hídrics, culturals, productius, ambientals i paisatgístics, amb l'objecte de millorar la vida dels seus habitants, tant rurals com urbans, i de potenciar la sostenibilitat econòmica del sistema.
L'Horta de València és una herència, un patrimoni cultural, ambiental i paisatgístic que s'ha convertit en imatge i senya d'identitat dels valencians.